Els factors que influeixen en la transició de l'epilèpsia són de diferents tipus. Hi ha factors propis de l'epilèpsia, el tipus de l'etiologia, el síndrome epilèptic. Sabem que hi ha epilèpsies que a vegades resolen en l'edat preadolescent, hi ha epilèpsies que tenen un elevat risc de recurrència en l'edat adulta i hi ha epilèpsies que canvien la seva manifestació simplement per l'edat en la que es presenten. Això no ha de ser alguna cosa que angoixa les famílies, sinó que és obligació dels professionals d'anticipar-se, assessorar i sempre tranquil·litzar la família respecte a aquests canvis que són normals i naturals. D'altres factors que sí són molt importants són els factors lligats al tractament. En l'edat pediàtrica, pràcticament sempre releguem l'autocura i el seguiment d'aquests pacients als adults o cuidadors. Això, a nivell dels adults, normalment és diferent, ja que la medicina està més centrada en l'adult. Es tendeix a donar més llibertat, més responsabilitat i, per tant, tenen més capacitat de decisió. De manera que hem de treballar per aconseguir una politeràpia racional o aconseguir el menor nombre de fàrmacs amb les menors complicacions o efectes adversos, de manera que el pacient, que inicialment era un nen i que transiciona i ara és un adult o un preadolescent amb capacitat de decidir, pugui prendre la medicació, tenir consciència de malaltia i eviti transgressions o oblits de medicació propis a vegades per aquesta falta d'autocura o falta d'assessorament per part nostra. Un punt molt important pel que fa a la transició de l'epilèpsia és tenir en compte tot l'aspecte de la comorbiditat. A nivell pediàtric estem acostumats a tractar nens amb epilèpsia i altres comorbiditats. L'enfocament pediàtric inclou molts aspectes psicomotors a nivell de desenvolupament i tot sovint molta interrelació amb els centres educatius, però hi ha altres comorbiditats que persisteixen en l'adult i que inclús fins i tot prenen més èmfasi en l'edat adulta, com tots els aspectes més lligats a salut mental, l'ansietat, la depressió pel propi estigma de l'epilèpsia o per la pròpia comorbiditat i altres trastorns de l'aprenentatge o trastorns del neurodesenvolupament que tenen la seva evolució i que van lligats a l'epilèpsia, com són trastorns per dèficit d'atenció o trastorns per l'aprenentatge.